Benvinguts, benvingudes a un nou programa de Namasté. Avui parlarem de la llei de causa i efecte, també anomenada la llei del karma. Cada acció genera una força, una vibració que retorna a nosaltres de la mateixa manera. Collim allò que sembrem. Si les nostres accions generen benestar i alegria en nosaltres i en els altres, el fruit del nostre karma també és de benestar i alegria. La millor manera de comprendre i fer servir al màxim la llei és que siguem conscients de les decisions que prenem a cada moment. Preguntem-nos, ¿esta decisió que estic prenent portarà felicitat per a mi o per als que m'envolten? Si la resposta és afirmativa, endavant. Si la resposta és negativa, si és una opció que ens portarà patiment a nosaltres o als altres, millor no fer-ho. Si en el moment de prendre la decisió, de manera conscient, posem atenció al nostre cos, este sempre ens envia un missatge. Si sentim benestar, la decisió que hem pres és correcta. Si ens dona senyals de malestar, llavors és que no estem al camí adequat. Esta llei se veu clarament reflexada en el que anomenem espills. Les persones i les situacions que anem trobant a cada moment estan aquí per a que puguem reconèixer quan estem actuant des de l'amor o quan estem actuant des de l'ego. Observem la nostra vida, com van les nostres relacions, com és la nostra vida de parella, com funcionem al treball, perquè tot el que hi ha fora és una mostra clara del que està amagat al nostre interior. Tot el que veig en tu, tant si m'agrada com si no, està en mi. Si no fos meu, no ho podria reconèixer. La causa està dins de nosaltres i a l'exterior l'efecte o el resultat. Podríem dir que estos espills són els missatges que rebem per donar-nos compte del que estem generant. Hi ha molts tipus d'espill. A nosaltres ens toca averiguar quin és el que se'ns està mostrant. Per exemple, si una persona propera a tu es queixa molt, podria estar reflexant-te que tu també estàs fent el mateix i no te'n dones compte, o bé l'oposat, que estàs assumint una situació que t'està fent mal, que interiorment t'estàs queixant i no et permets manifestar-ho i canviar aquesta situació. L'exterior ens mostra si estem en l'amor cap a nosaltres mateixos o en la por o la culpa. La temor i la culpa ens indiquen que no ens estimem lo suficient, que ens estem oblidant de nosaltres. I al vibrar en aquesta freqüència, la vida ens porta a situacions en les que puguem seguir recreant la nostra por i la nostra culpa. Per tant, és important, per viure d'acord en esta llei, observar les decisions que prenem, a cada moment, preguntant-nos si ens portaran felicitat. Demanem orientació al nostre cor i ens deixem guiar pel seu missatge, que sempre serà de benestar o de malestar. Les lleis universals funcionen, tant si les coneixem com si no. Totes estan relacionades entre si i estan regides per una gran llei, que és la llei de l'atracció, de la que parlarem al pròxim programa. Podeu veure tots els nostres vídeos a través del nostre canal de YouTube, Carme Sabater-Namasté, o també a través de la nostra web www.carmesabater.com. Ens veiem aviat.